A tothom. Primer de tot, agrair a la xarxa de biblioteques judicials i especialment a l'Eulàlia d'haver pensat en nosaltres per fer-vos a 5 cèntims de la gestió que fem del servei d'atenció a l'usuari i referència de la biblioteca del departament. Penseu que aquest servei és la carta de presentació nostra de la biblioteca. Què volem dir amb això? L'usuari, la primera vegada que trepitja la biblioteca, entrarà pel servei de referència i atenció a l'usuari. Per tant, és molt important que aquest servei estigui orientat al client, a l'usuari final nostre. Nosaltres els denominem clients perquè estem immersos en un programa de gestió de qualitat des de fa 10 anys. Per nosaltres, els usuaris de biblioteques són els nostres clients i nosaltres oferim els serveis orientats a aquest client. Per tant, per nosaltres el servei de referència i atenció a l'usuari és un servei estratègic. I aquest servei què ofereix? Ens ofereix informació sobre la biblioteca, els seus recursos, els seus serveis, assessorament sobre com, a on trobar informació que necessiten o com gestionar-la. També és serveis per ajudar i guiar en buscar i obtenir aquells documents que necessiten. I també dona resposta a preguntes simples d'informació. Penseu que cada centre de documentació o cada biblioteca, el servei de referència i atenció a l'usuari està dissenyat segons les seves necessitats. Nosaltres, pel que fa al servei de referència i atenció a l'usuari, hi ha una part que en molts casos s'integra, que és el servei d'informació especialitzada, que és la recerca d'informació per estudis, per fer informes, escriure articles, que nosaltres el tractem a part, perquè la cerca d'informació és molt més extensa i no és tant de resposta immediata com una pregunta simple de quines estadístiques hi ha de Catalunya de parts, per exemple. Quins són els nostres usuaris? La Biblioteca de Ciències de la Salut, el departament el que la vol configurar és com la porta d'accés a la informació, als recursos bibliogràfics i als serveis de tots els professionals de la sanitat pública catalana. Això què vol dir? Que queden inclosos amb el projecte de Biblioteca de Ciències de la Salut tot el personal de gestió, tots els professionals, tant clínics com investigadors que depenen de la sanitat pública, i també tota la part d'inspecció. Per tant, el ventall de professionals que es pretén donar de servei en aquest projecte de Biblioteca de Ciències de la Salut és molt extens. Per altra banda, el departament també vol donar accés obert al que és a la informació tècnica i científica i de divulgació per la resta de la ciutadania. Per tant, també des d'aquest servei donem informació a investigadors, docents i a la ciutadania. Per tant, tenim dos tipus d'informació que podeu veure. Una especialitzada, adreçada als professionals, per exemple, una guia de pràctica clínica, un protocol que ens puguin demanar, i una altra adreçada a la ciutadania, de divulgació. Què passa amb aquesta malaltia? Què ens podem trobar? Per exemple, la malaltia d'Alzheimer. Doncs una guia de divulgació de com es tracta, quin tipus de malaltia és, com poden ajudar més adreçada, com diguéssim, als pacients. Quins canals i mitjans tenim de la presentació del servei? En aquests moments ens trobem que la biblioteca, les quatre parets de la biblioteca, ja no existeixen. Continuem tenint el taulell d'atenció a l'usuari de la biblioteca presencial, on s'adrecen presencialment o per telèfon als usuaris, però ja anem a una biblioteca sense parets, que va molt més enllà. Els usuaris ja no es troben físicament ni en el mateix edifici, els troben escampats per tot Catalunya i en diferents edificis. Per tant, ja estem parlant d'una biblioteca virtual, que en aquests moments ara l'estem desenvolupant molt més del que és ara, que simplement està col·locada dintre d'una intranet, i volen una informació ràpida a l'hora de fer una consulta. Aquesta biblioteca virtual, disposada a l'intranet, té un formulari que està connectat a la nostra base de dades de gestió de consultes i directament ells poden introduir la seva consulta a la base de dades perquè nosaltres li donem resposta. I també es poden dirigir a nosaltres per correu electrònic. I també
Trobem la biblioteca virtual des de la web corporativa adreçada als ciutadans i des de la qual es poden connectar amb nosaltres aquest servei per correu electrònic. Aquesta pantalla podeu veure la part del servei de referència de tots l'usuari que podíem trobar dintre de la biblioteca virtual del departament. Com gestionem aquest servei? Tal com us he dit, fa 10 anys vam entrar en un sistema de gestió de qualitat en el qual ens vam redefinir tots els serveis de la biblioteca, els vam orientar cap als nostres usuaris, cap als nostres clients, i amb el qual, a l'hora de redefinir, vam fer una valoració d'aquests serveis. Quins són els serveis crítics per donar als usuaris? I justament el servei de referència i atenció a l'usuari és un dels serveis crítics que nosaltres donem. Vull dir, és d'importància alta. Aleshores, el que vam elaborar va ser un manual de procediments i un manual de gestió d'aquest servei adreçat al personal tècnic de la biblioteca. A part, vam elaborar la carta de serveis i la guia de serveis adreçat als usuaris amb els nostres compromisos de serveis i el que poden esperar de nosaltres amb l'oferta que els hi donem. Amb l'elaboració que vam fer i redefinició d'aquest servei, vam establir un diagrama del flux de tot el que passa quan ens arriba una petició, des de quan ens arriba una petició fins que s'acaba. Perdoneu si s'ha mogut una mica la presentació, però traspassar un diagrama de flux d'un manual de procediments és com una mica complexa i potser hi ha alguna fletxa o alguna cosa que no lliga. Però penseu que només veient-lo així a grosso modo, o complex que pot arribar de ser de respondre una pregunta que et fan i de forma ràpida. Quines característiques hem de tenir en compte a l'hora de desenvolupar aquest servei? Tenim de tenir en compte què podem assumir, quina quantitat de peticions podem atendre d'acord amb els compromisos de qualitat que ens hem marcat. Quin nivell d'informació i quantitat hem de donar amb aquest servei i quin temps el temps de resposta. És bàsic tindre aquestes qüestions clares perquè no podem comprometre'ns allò que no podem complir, perquè l'usuari és exigent i vol el que nosaltres ens hem compromès a oferir-los. Quin equip de treball tenim? Doncs en aquests moments el servei hi ha destinats dos bibliotecaris a temps parcial, perquè tenim dues biblioteques, i són els dos bibliotecaris que estan al punt del taulell d'informació de la biblioteca. I també tenim destinada una auxiliar administrativa que els dona recolzament. Penseu que aquests dos bibliotecaris, per la gestió d'aquest servei, han de conèixer no només el que són les eines de referències pròpies que estan disponibles al fons de la biblioteca, sinó avui en dia, amb les noves tecnologies, ens trobem en un món que hi ha moltíssima informació disponible a internet i aquests bibliotecaris s'han d'especialitzar en tots aquells recursos que ens puguin aportar informació i resposta per als nostres usuaris. Perquè cada vegada ens trobem usuaris més exigents que tenen accés a més informació i volen una informació més exacta, més concreta i més ràpida a les seves preguntes d'informació. També dir-vos que un d'aquests dos bibliotecaris és també el bibliotecari especialitat amb el servei d'informació especialitzada, que us he parlat abans, amb el qual el que es fan són les cerques bibliogràfiques més exhaustives a petició dels professionals del departament. El temps de resposta és bàsic. És un dels nostres compromisos de servei i un dels primers compromisos que a nosaltres ens vam marcar. Vull dir, un servei de referència i atenció a l'usuari, la resposta és d'immediatesa. La resposta es dona al moment. Si el tens al telèfon, el respondràs. Si ve presencialment, el respondràs quan vingui. I com a màxim, el que ens marquem en un termini de 24 hores per aquelles preguntes que ens arriben per formulari o correu electrònic o necessiten
un tracte intermig. Què vull dir? Moltes vegades que ens trobem que la biblioteca del departament és la imatge del departament i ens arriben preguntes i qüestions que potser no van adreçades a nosaltres, sinó a alguna unitat de dins del departament. Nosaltres sempre intentem donar una resposta. No donarem resposta a la informació, però sí redirigirem els usuaris cap a la unitat pertinent que li toca respondre. Ens hem trobat amb moltes preguntes, sobretot temes d'acreditació hospitalària, d'hospitals, que d'accés demanen com puc acreditar un hospital, com puc acreditar doncs, o com puc dissenyar un quiròfan perquè em donin l'acreditació. Són preguntes tècniques que només podem adreçar a dues coses. O la informació tècnica ja disponible al departament i és oficial, o el responsable o l'unitat responsable d'aquesta acreditació. Fer d'intermediaris a vegades costa una mica i aquest fet sempre ens hem donat aquest marge de resposta d'un termini de 24 hores. Què vol l'usuari? Això és una pregunta que també ens vam fer i tenim clar. Vull dir, l'usuari és exigent i cada dia ho és més. Vol un servei personalitzat, vol un servei que ens adrecem a ell i vol sentir que l'estem atenent i l'estem escoltant. Per tant, el que està buscant és qualitat, expertesa, resultats pertinents i rapidesa de resposta, que us deia, el just in time que s'anomena. Però què demanem també a l'usuari? Nosaltres tenim uns compromisos de rapidesa, de qualitat, d'expertesa. El que demanem simplement amb aquest servei és que l'usuari se'ns identifiqui clarament, que ens digui qui és, on treballa i les seves dades de contacte. Per què? Doncs perquè ens estem adreçant a algú, ens estem adreçant a un estudiant o a una empresa, ens estan demanant informació i qui menys que ens donin també el seu contacte. Us ho dic això perquè moltes vegades us passarà o us ho està passant, que us arriba un correu, un Gmail, no sabeu qui és, que us està demanant una informació que a vegades és una mica delicada, que possiblement l'heu d'adreçar a algú perquè no és una informació de la biblioteca, i el que està clar és que si volen demanar informació s'han d'identificar. Quin programa de gestió fem servir? Mireu, nosaltres quan ens vam plantejar reorganitzar el servei de referència a l'atenció a l'usuari, vam mirar quin era el programari que teníem a mà, vull dir, no us enganyo, és el programari en aquests moments teníem a mà, que és el DTB, és l'imàgic que li dieu vosaltres, amb la part del web publishing. Per què aquest programari? Perquè el teníem a mà, l'havíem adquirit per gestionar, és un programari, us diré, és una base que gestiona bases de dades documentals, l'havíem adquirit precisament perquè necessitaven ser autònoms, gestionar les bases de documentals i poder exportar les dades via web per arribar als nostres usuaris. És un dels problemes que potser tenim algunes biblioteques, que la gestió informàtica, del servei informàtic, no és adequada per les necessitats tècniques de la biblioteca i aleshores necessitem ser autònoms. Aquest programa et facilita aquesta autonomia, a part que és un gestor de bases de documental molt potent. Per tant, el que ens va suposar implementar aquest programari per a la gestió d'aquest servei és el que us deia, disposar d'una base de dades de consultes per gestionar i donar resposta a les preguntes que ens formulen els usuaris, crear formularis i publicar-los a la web, el que us estava dient, perquè llavors els usuaris puguin introduir directament les seves consultes, ens s'incorporin a la nostra base de dades i des d'allà podem generar un correu donant-los resposta. Obtenir les estadístiques de l'ús del servei i dels indicadors que ens serveixen per valorar la qualitat del servei, que a tots ens preocupa, trobar com obtenir aquestes estadístiques, i també mantenir una base de dades de preguntes freqüents que faciliti la nostra rapidesa i l'agilitat de resposta.
A part d'aquest programari, també utilitzem uns formularis creats en Google Drive que, com que nosaltres, en un principi ja us dèiem, el que prioritzaven i el primer indicador que vam posar a l'hora d'implantar aquest servei, de redefinir aquest servei, va ser la rapidesa de la resposta. Aleshores, després d'aconseguir ajustar aquests temps de resposta, el que ens hem plantejat és que necessitem saber si aquesta qualitat que nosaltres diem i expertesa que nosaltres diem que tenim realment és valorada pels usuaris. Per tant, a partir del Google Drive vam crear un formulari per recollir les opinions dels usuaris respecte a la qualitat del servei. I a l'hora que nosaltres enviem la resposta a l'usuari, li demanem que ens valori aquesta resposta. Com gestionem la base de dades? Us volia ensenyar més espais que hi ha dintre del que és l'Imagic, però per problemes tècnics només us puc presentar unes quantes pantalles que tenen la mateixa informació que hi ha ara, però són anteriors a una revisió que vam fer. Però la informació és la que veieu. Tenim tota la base de dades, nosaltres el que hem creat són una sèrie de formularis de gestió per introduir les dades i fer les consultes. Què vull dir això? Aquest formulari que teniu aquí en pantalla és el formulari que tenen a taulell, via web, ja no cal connectar-se al programa, si no és un enllaç web, tenen aquest formulari i el tenen obert. Què vol dir? Que qualsevol pregunta que arriba per telèfon, qualsevol persona que s'adreça al taulell d'informació, tenen posada aquest formulari i l'omplen en un moment. Amb els camps que nosaltres tenim posats, aquest formulari és el d'assistència a l'usuari. Penseu que en tenim tres de formularis. Un d'assistència a l'usuari, que és la pregunta simple, ràpida, de consulta d'assistència, d'informació, de guia i ajuda. Tenim un altre formulari que és el d'informació per consultar les preguntes simples, ràpides de resposta, i tenim un altre formulari que és per la cerca especialitzada d'informació. Realment, tots aquests van a parar als mateixos camps de dades, vull dir, el nom d'usuari és el nom d'usuari, el camp de petició és el camp de petició, però sí que hem designat un formulari per cada tipus de consulta que fa a l'usuari. Quines dades demanem? Doncs tenim... El primer de tot veieu el camp estat, en el que podem dir si està pendent, si està cancel·lat, si està en procés, si està tancat, perquè depèn de la qüestió que s'estigui resolent, possiblement, o perquè hi ha un intermediari que ens facilita la resposta, l'hem deixat pendent. Aquí són tots els estats que podem tindre la resposta. El tipus d'usuari, si és extern o intern. També tenim un camp per saber si aquesta petició és una petició que pot anar dintre la nostra base de dades de preguntes freqüents o que ens serveixi per gestionar el coneixement en futures preguntes. Tenim el CAP que ens identifica l'operador, el bibliotecari o el tècnic que està resolvent aquesta pregunta. La tipologia de sol·licitud, que us deia, si és assistència, si és informació o si és cerca, i el tipus d'assistència que es dona. El tipus d'assistència la teniu, si és una consulta de biblioteca presencial, si és una consulta com localitzar informació de la biblioteca virtual, de formació, horaris, serveis... Són els tipus d'assistència, que aquesta veieu que és l'assistència que diem a l'usuari, que tenim establerta. Per tant, és molt ràpid emplenar, vull dir, és... en el moment que respon, si està tancat, està tancat, si és un usuari extern o intern es posa, l'operador, el tipus de sol·licitud i assistència. A més, podem emplenar el que són les dades personals, que ja us he dit que sempre les demanem, l'inscripció o l'entitat o institució que es dirigeix, i si és una pregunta no de resposta ràpida de l'assistència o guia de la biblioteca, si és una consulta o una petició d'informació simple, podem tindre les dades de la petició, el mitjà en què s'ha fet, la resposta
el mitjà de resposta que li hem donat, si és per correu presencial o per web, i el temps de respondre, perquè és un dels indicadors que nosaltres tenim contemplats a l'hora de donar resposta. Ja ho tenim tot posat aquí en plan xuleta, que només cal agafar els indicadors i col·locar-los al formulari. El formulari sembla llarg, però a l'hora d'emplenar és bastant ràpid. Gairebé quan estàs fent la consulta ja estàs emplenant el formulari. Aquest formulari que veieu és per la gestió de peticions d'informació que ens venen donades des de la intranet, des de la biblioteca virtual. De moment aquest formulari està només hi tenen sent els professionals que treballen al departament i al CatSalut, i és molt simple: identificació de les dades personals i dades de la consulta. No demanem més, vull dir, si necessitem més informació, com que tenim identificat l'usuari, ja ens adreçarem a ell per demanar més informació per respondre a la seva pregunta. I aquest que veieu aquí és realment, són tots els camps que podem tindre per consultar, per respondre una petició d'informació ja especialitzada. No és ben bé el servei de referència i atenció d'usuari, sinó és el servei de cerca bibliogràfica, amb el que ja hem ficat uns camps més del que són de les dades de petició, per exemple, la consulta. Tampoc són més, a part de les dades personals, identificació de l'estat, el tipus de sol·licitud, usuari, etc. Sí que demanem amb les dades de petició la consulta, que ens defineixin la consulta, que ens posin uns límits mínims, límits d'anys, llengua, les paraules claus per fer la cerca bibliogràfica i també identificant en quin mitjà ens arriba aquesta consulta, si és per correu electrònic, si és per web, i les dades de resposta. Per nosaltres és molt important, amb el servei ja us he dit, el temps de resposta a part de l'expertesa i la qualitat. Aleshores, amb el servei d'informació especialitzada, la resposta és en més llarg termini, són 15 dies laborables. Per què? Perquè realment estem parlant d'una cerca d'informació molt més exhaustiva i més extensa dins de les bases de dades bibliogràfiques. Per tant, és important saber en quina data es va iniciar i en quina data es va respondre. I també comptabilitzem el temps de resposta, identifiquem aquestes consultes amb una sèrie de descriptors perquè ens permeten després classificar les consultes per reutilitzar la informació i gestionar el coneixement que nosaltres tenim dintre d'aquesta base de dades. També incloem i relacionem les fonts consultades per donar resposta, fem un històric de les cerques que hem fet, afegim la resposta i també guardem els arxius adjunts que enviem. Penseu que tant el que és el de petició d'informació simple, que l'anomenem, és un correu electrònic que ja tenim establert, la resposta que donarem, de com ens dirigim a l'usuari, incloem la resposta i com ens acomiadem. En el cas del que és la cerca especialitzada d'informació, el que tenim establert és un tipus d'informe de com presentem les dades i com les enviem. I aquest altre formulari, el que podeu veure és com consultem aquesta base de dades, aquesta base de dades de gestió de peticions. Tenim per un cantó és la informació sobre les consultes, les consultes que ens arriben, les persones que es dediquen a gestionar aquest servei, se'n van a l'opció d'estat, és l'opció d'aquí d'estat, posen pendent i poden anar veient les peticions que els hi van arribant. També poden veure, segons l'estat, si s'està tramitant, doncs poden veure qui les està tramitant i qui ho està... quantes n'hi ha i què les està fent. I per una altra banda, el que tenim aquí és la informació de la resposta. Sobretot el que s'utilitza són els descriptors. Podem buscar pels descriptors i podem gestionar tota aquella informació que tenim incorporada dintre la base de dades. Tal com us he dit,
Tenim un format de tramesa de dades per correu electrònic, amb el que enviem la resposta a l'usuari, i sempre afegim un enllaç perquè ens donin la seva opinió. És el que us estava dient. Ara estem valorant molt la qualitat del servei i com ens veuen els nostres usuaris, i el que intentem és que ens ho valorin d'una forma ràpida. Per tant, no preguntarem mil coses, sinó realment si la resposta que s'ha obtingut és adequada a les necessitats d'informació, i si ens diuen que ens diguin exactament què necessiten per acabar d'elaborar la cerca d'informació. I l'altra qüestió que també ens preocupa molt és que el temps de resposta sigui l'adequat per ells. I són les dues preguntes que nosaltres afegim en aquest qüestionari de valoració del servei. I com mesurem i fem el seguiment dels indicadors de qualitat? Doncs el que ens permet l'IMAGIC és exportar les dades en format Excel i poder-les tractar de forma estadística. Aquí us he fet un refregit, no és tot el que hi hauria en aquests mesos, però sí perquè vegueu una miqueta els camps d'informació que nosaltres podem... A veure, tots els camps de la base de dades es poden exportar en format Excel. Nosaltres els que exportem són els que a nosaltres ens interessen pels indicadors de servei que utilitzem. El temps, data de petició, si és per exemple un tipus de cerca d'informació especialitzada, el que us deia, ens interessa saber la data en què va arribar la petició, la data en què van començar a tramitar-la i la data en què van donar resposta, el temps que vam trigar, el mitjà que ens ha d'arribar, el mitjà de resposta i en el cas d'informació d'assistència a l'usuari, quin tipus d'informació hem donat. Si és qüestió de formació, si és qüestió de serveis, si és qüestió d'assistència a l'usuari de catàleg, etc. I anem relacionant aquí tot el que és tota l'activitat que ha tingut aquest servei per després poder-la mesurar i avaluar. Per tant, els indicadors que nosaltres traiem de qualitat en aquests moments, els que ens hem plantejat ara, són termini de resposta, quantes respostes podem donar en menys o igual a 24 hores, que és el nostre termini de resposta pel número total de peticions, les respostes que es donen satisfactòriament, les respostes positives o negatives sobre el total de peticions fetes. Penseu que ja us dic que hi ha una quantitat considerable de peticions que no van adreçades a la biblioteca i que nosaltres redirigim, per tant volem comptabilitzar aquesta quantitat de peticions, i també la valoració de satisfacció de l'usuari respecte a la resposta rebuda, per tant el qüestionari que heu vist amb el Google Drive que fem de l'enquesta de satisfacció de l'usuari. Bé, només dius que una frase que m'agrada molt dir al final, que és el que deia Aristòtil, som allò que fem dia rere dia, de tal manera que l'excel·lència no és un acte, sinó un hàbit. Vull dir, buscar l'excel·lència i la innovació amb els serveis i la millora contínua és molt important per orientar el servei als nostres clients, als nostres usuaris. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Dos minutets per si algú té alguna pregunta molt concreta per fer-li a la Pilar, malgrat que el format de la sessió serà que després de cada intervenció dedicaríem potser uns minuts, un minut o dos, alguna puntualització molt concreta. En el cas de la Pilar Roquer ha de marxar de la sala, per tant no podrà estar a la taula rodona, i per tant si sou prou ràpids per en aquest moment donar-me la pregunta concreta que necessiteu per completar la seva presentació, és un bon moment. Jo pregunto, així com d'entrada, per tant dedicarem 3-4 minuts a preguntes a la Pilar Roquer, què no us solventa aquest producte de Doxis? Sí, a veure, ara just estem redefinint la Biblioteca de Ciències de la Salut pel motiu que us he explicat del departament, que vol dirigir cap al professional la biblioteca.
professional del sistema sanitari i el que ens estem trobant que amb el nou disseny de portal de biblioteca el que l'usuari pretenem és donar... L'usuari el que vol ara és que el cuidem, que sàpiga ell que la petició s'està tramitant, que estem a sobre de la petició, que l'estem movent, que li estem donant resposta. Per tant, el que estem valorant és un programari que ens ajudi a això, a que l'usuari pugui fer un seguiment de les seves peticions, pugui loginar-se amb usuari i password, dintre les seves peticions a dintre, saber què ha demanat i què se li ha respost i les que estan entrant, com s'estan tramitant. Això és una de les mancances que tenim ara amb aquest servei. I una altra és que el nostre objectiu és que sigui un servei cooperatiu. Què vol dir? Que en aquests moments sí que hi tenim dos tècnics destinats a temps parcial, els que estan atenent a l'usuari des del taulell, però ja ens està passant ara que depèn de quina pregunta, encara que sigui una pregunta ràpida de respondre, l'hem d'adreçar o redirigir al tècnic que porti aquest tema. Per exemple, la persona que porta tota la gestió de recursos electrònics, si hi ha una pregunta que va adreçada cap a recursos electrònics, el dirigim cap a aquest tècnic. I això què ens passa? Que com més grans siguem, més necessitarem que sigui un sistema de gestió cooperativa. De la manera que el tenim ara amb l'IMAGIC, més o menys gestionem cooperativament, però el que és veure ben bé el fil de qui ha agafat la petició, com s'ha enviat a l'altre tècnic perquè doni resposta, ens queda una mica limitat. Per una biblioteca petita o mitjana, aquest programa serveix, però quan ja el que volem és fer una gestió més gran i de forma cooperativa, que hi hagi diverses persones que estiguin intervinguent en donar aquesta resposta, ens trobem amb això, que amb aquest programa ens està quedant curtet. Gràcies, Pilar. No sé si hi ha alguna pregunta a la sala en aquest moment, alguna cosa molt concisa. Et puc preguntar el preu de la llicència anual i el manteniment evolutiu? Això millor parleu en tots sis. Docsis és el desenvolupador d'IMAGIC des de fa molts anys, com sabeu, i per tant, com a producte comercial que és, doncs té lligat lògicament una llicència i d'altra banda possiblement una part de manteniment. Penseu que amb el que tenim sí que us pot dir el preu, millor que el pregunteu a ells, però el que és la llicència, si no recordo malament, són 5 usuaris interns simultanis. Què vol dir? 5 tècnics treballant al mateix moment. Consulta web, tothom pot accedir per web, pot omplir els formularis, pot consultar la base de dades. Per tant, moltes vegades el que fem nosaltres és utilitzar la consulta via web. Però el que és dintre del programari són 5 llicències. Molt bé, perfecte. Ara sí, alguna qüestió final? Et pots presentar breument, simplement perquè l'audiència sàpiga amb qui parla? Quin nombre de preguntes rebeu? Pot ser diàriament o setmanalment, per saber més o menys la quantitat? A veure, les preguntes que nosaltres rebem fluctuen molt. No té un plomig que diguéssim que puguem fer. A vegades això també depèn de la... És que depèn. Pot ser que a vegades no és un promitjal, si comptem les de telèfon, sala i correu i formulari, potser rebem, potser qui ho sap més és la que està tenint el servei, però podria ser que fem, no sé, unes 60 preguntes, 50, 60, no? 60 al dia. No, diàries no, a la setmana. Penseu que és una biblioteca especialitzada. Setmana. Molt bé, hi ha alguna altra qüestió? Hi ha alguna altra qüestió? Doncs sí, hi ha una companya que vol fer alguna última pregunta abans de passar al següent ponent. La Pilar Roque, com us deia, marxarà després de la pausa, però queda del seu equip l'Adela Zambrano, que si hi ha alguna qüestió molt concreta, doncs també li podem plantejar. Ho sento. Amanda Vidal? Ah, sí. Amanda Vidal, Institut del Teatre, Terrassa. Jo voldria saber si heu fet difusió d'aquest servei a nivell extern.
perquè la gent ho sàpiga. A veure, la difusió d'aquest servei a nivell extern la farem quan tinguem desenvolupat el nou portal. Ara a nivell, penseu que a nivell extern, nosaltres el que és la part d'accés a la biblioteca presencial, tothom pot venir, pot consultar els seus fons, però els serveis que oferim a la ciutadania, no només als professionals del departament, justament és aquest, és un d'ells, vull dir, és atenció a l'usuari i referència. A partir que surti el portal de biblioteca, quedaran molt ben diferenciats quins són els serveis que oferim a la ciutadania i als professionals i llavors farem més difusió. També depèn, és que has de pensar que també depèn dels recursos que tinguis per donar el servei. Fins que no tinguem els recursos per poder tindre i sustentar aquest servei, les difusions, per exemple, sí que difusim internament i potenciem aquest servei, però no tant externament, això sí que és veritat. Molt bé, ara sí, moltíssimes gràcies, Pilar Roquer, del Departament de Salut. Un aplaudiment per la companya, si us sembla. Gràcies.